parcs urbans i xarxes d'itineraris saludables. El cos està fet per moure's. Si no ens movem, no pot funcionar correctament. Comencen a aparèixer dolències, patologies. No obstant, més d'un terç de la població catalana és sedentària i el problema s'agreuja en determinats col·lectius i certes etapes de la vida. Una vida sedentària augmenta el risc de patir malalties, dificulta la gestió de les emocions i afavoreix l'aparició de l'estrès i la depressió, disminueix la qualitat de vida. Aconseguir una vida activa és precisament el primer objectiu del programa de Parcs i Xarxes. La reducció del sedentarisme, promoure la pràctica d'activitat física moderada i regular i una vida activa ens aporta augment del to i la massa muscular, millora l'estat anímic i facilita les relacions socials, millora de forma i la resistència física, augment de la memòria i la capacitat d'aprenentatge, prevenció i tractament de l'excés de pes, facilita el descans i la qualitat del son i prevenció i millora de malalties no comunicables. DIPSalut, en col·laboració amb els ajuntaments, van impulsar 180 parcs i 100 xarxes arreu de la demarcació de Girona. Els parcs de salut són conjunts d'aparells per fer exercici de manera segura i treballant homogèniament tot el cos. Les xarxes són itineraris senyalitzats i interconnectats, dins i al voltant dels pobles, pensats per caminar. Uns i altres són d'accés lliure, gratuït, aptes per a tothom i oberts sempre, les 24 hores, els 365 dies de l'any. El programa inclou la dinamització d'aquests equipaments i duem a terme sessions en grup, dirigides per professionals experts, especialment formats. Es fan periòdicament, amb un calendari estable. Les sessions permeten millorar l'estat físic i molt més, s'hi ofereixen noves oportunitats d'interacció social, s'hi promou l'adquisició d'hàbits saludables i s'hi treballen les habilitats per a la vida. S'hi donen eines perquè els participants puguin incrementar el control sobre la seva salut. El programa es desenvolupa bàsicament mitjançant 3 actuacions: sessions d'exercici físic i caminades, formació continuada, mobilització comunitària. El programa aposta per una forma de treballar la salut basada en les aliances, el compromís i la responsabilitat conjunta, amb una àmplia participació de la comunitat i dels agents socials. Vols saber més sobre aquest programa? Adreça't al nostre web www.itinerarisparcsdesalut.cat.